Bona nit. Aquests nens sarauís estaran amb les famílies hospitalenques fins al 25 d'agost, un dels temes que tractarem a l'Hospitalet al dia, que ara comencem, i on també us parlarem, entre d'altres qüestions, de la necessitat de protecció solar durant l'estiu. Titulars. Continua en marxa el programa d'habitatge aprovat per l'Ajuntament amb la previsió de construir fins l'any 2013 un total de 10.000 habitatges a la ciutat. D'aquests, el 45% seran de protecció oficial. Està previst que al setembre s'obrin noves inscripcions per a que hi accedeixin al lloguer joves menors de 35 anys per un preu inferior als 350 euros mensuals. El sorteig es farà al desembre. I ara, abans de marxar, repassem les notícies més destacades de la jornada. L'Hospitalet sense vies es reactivarà després de les eleccions municipals. Els promotors d'aquest moviment veïnal volen recuperar el suport de les més de 100 associacions que els van ajudar a aconseguir el projecte de soterrament. Ara volen que el govern compleixi el seu compromís. El Saló Internacional Nòvia Espanya tanca les seves portes a Fira Gran Via amb èxit de vendes. La plataforma ha plegat més de 240 empreses i un 60% de clients estrangers. La marca Iola Cris hi ha posat el segell hospitalenc amb aquestes núvies inspirades en l'estil hippie dels anys 60 i 70. L'hospitalenca Eva Engui aconsegueix la primera posició als 100 i als 200 metres al míting internacional per a atletes amb discapacitat. Per primera vegada, els resultats de la prova valen per classificar-se pels Jocs Paralímpics de Londres, que es disputaran l'any que ve. És tot per avui. Demà tornem a les 2 del migdia i a 2:15 del vespre. Fins aleshores podeu seguir informats al portal www.digital-a.cat. Gràcies per la vostra atenció i que passeu una molt bona nit.